El que més trobem nosaltres, el que estem fent dintre de l'Escamot, ho trobem HTC i... Anaven junts, anaven en direcció cap aquí. Ella s'ha parat i ell ha avisat que hi havia el control aquest. Si això, per exemple, que ha passat ara, que heu vist, aquest cotxe que dona la mitja volta, sí que hi ha reaccions que són molt desmesurades. Per exemple, a vegades és per això, per un permís de conduir caducat. Però és que amb aquesta reacció, sortir d'aquesta manera, el que estàs creant és un risc evident, ja no per la teva vida, sinó per la vida de tercers, i això pot acabar sent un gran problema. Crec que hi ha hagut un repunt. En els últims mesos, anys, suposo que després de la crisi hi ha més circulació, hi ha més festa, la gent surt més. La gran majoria de gent sempre diu, no, jo no he begut res. Esclar, llavors, la sintomatologia no enganya, els símptomes no enganyen a la carretera. Gent bevent dintre d'una ampolla de Nestí que ha trobat al marge de la carretera i resulta ser que no és Nestí, sinó és una ampolla d'un camioner que ha tirat les seves necessitats per la finestra. I tu li estàs dient, no beguis, que no és Nestí, és una altra cosa, i la persona a veure. Tota la nostra motivació és per reduir l'accidentalitat a zero, no? Que tant de bo doncs, que fos ja mateix, no? El que passa és que aquí sí que s'obre un ventall doncs, molt gran d'input doncs, que hem d'anar lluitant. No? Sí, el mòbil acaba sent un factor molt important d'accident, de distracció. El mòbil és el gran invent del segle passat, però ens està donant una sèrie de distraccions de la carretera que ens està matant. Creiem que aquesta percepció del risc s'altera quan tu portes el nen correctament estacat en el sistema de retenció infantil i vas fent whatsapps per l'autopista. Aquí falla alguna cosa. La part més dura és el que jo he viscut, no? I és com, per exemple, pujar a les 4 de la matinada per un accident de trànsit que mor un nen de 18 anys i tenir que anar al seu domicili a dir-li als pares doncs, bueno, el que li ha passat, no? I és el moment més dur i més cruel que ens enfrontem. Si hi hagués una miqueta de respecte per les terceres persones que ens envolta en les carreteres i en els carrers, potser el conflicte del trànsit seria una miqueta més portable.